Amb la companyia de Cirqueia sempre hem focalitzat molt l'atenció a la creació sobre les relacions humanes. Diem el que fem Circ Humà perquè justament ens semblava interessant de posar l'accent entre l'aspecte humà que tenen les arts de circ i les relacions que es creen entre les persones que estan a escena. Des d'un punt de vista molt basat en l'honestitat i en ensenyar realment i en compartir amb el públic el que passa i el que està passant, i en totes les creacions hem escollit un tipus de relació humana sobre la que centrar. El primer espectacle Capes va ser les dinàmiques familiars, Amintar-s'hi ha sigut la relació entre l'individu i la col·lectivitat, amb Espera la relació entre l'actor o actriu i l'espectador o espectadora, i amb Nuye ens estem qüestionant sobre els diferents tipus de relacions de parella. Doncs nosaltres som duo des de fa 4-5 anys i el nostre univers artístic es basa bastant en la nostra relació personal. Como pareja. Y va muy bien, creo, también con el universo de ella, ¿no? Que se definen ellos como compañía de circo humano y es la primera creación que hacemos con ellos, pero ya sabemos que todas las que hicieron van sobre la relación entre personas y en esta específica creación nos vamos a enfocar en la relación de pareja y nos va muy bien por el punto donde estamos también como en nuestro camino artístico. Podríem dir també que és un intercanvi energètic que fas. Aleshores, tota la inversió energètica, física i mental que tu fas durant el procés de creació, encara més nosaltres amb la companyia Cirqueia, podríem dir que ens caracteritzem per fer creacions molt llargues, perquè això ens permet de poder equivocar-nos i tornar enrere, i tornar a equivocar-nos, i tornar enrere, i tornar a equivocar-nos, i així constantment fins a arribar a allò que considerem que té que ser el resultat final. El procés de Nuye és un projecte completament nou per la companyia, perquè quasi representa com una etapa nova, perquè és el primer projecte on cap dels 4 cofundadors i cofundadores de la companyia estem a escena. El projecte el liderem jo i l'Armando, però clar, no estarem després a sobre l'escenari, i això ja comporta tota una sèrie de novetats, de dinàmiques, de comprendre realment com poder tenir nosaltres també aquesta comunicació amb les persones que estaran a dins, i ara a tot això sí que estarà present durant tot el procés de creació, però en aquests moments estem quasi a punt d'acabar la primera fase, que és aquesta fase de recerca física, també recerca amb els materials, amb l'escenografia amb què treballarem, i començar a donar algunes pinzellades sobre possibles pistes de desenvolupament per la segona fase, que serà més la fase de creació i de recerca al voltant d'això, dels conceptes, més de recerca artística. Bueno, ahora estamos al final del proceso de búsqueda, que es como tomarse un tiempo para descubrir, como dice Abby, como en primero, como que nosotros trabajamos juntos y las otras parejas trabajan juntos desde mucho tiempo, pero cada pareja no ha trabajado con la otra, entonces cómo hacer un lío, se dice, entre las 3 parejas.